El desafiament per amor de la Ginger. Aquest és l'institut on va aquesta lladra de nòvios de la Ginger. L'institut Musashiyama. Sí, senyoreta Sayaka. Ginger, la poca vergonya i roba nòvios. Et demostraré que l'amor que sento per ell és molt més intens que el teu i que en Kasamatsuri és meu. Us presento la nova entrenadora del nostre club de judo. Aquí la teniu, la Ginger. A partir d'avui seguirem les seves indicacions i ens entrenarem en cos i ànima. Desenvoluparem la nostra tècnica amb energia. Es pot saber què fas, Galifardeu? Home, li feia una foto per penjar-la a la meva habitació. Tingues una mica de respecte! Què hi tens al cap, nano? Estem molt contents de veure, Ginger. Vinga, nois, no l'atabaleu tant, la pobra Ginger. Que ja no recordeu el motiu que us va empènyer a ser membres del nostre club de judo? I esclar que sí. Ens vam fer membres del club de judo per poder veure la Ginger cada dia. Caram, quin institut tan brut. Sí, senyoreta. Més brut encara que l'Institut per Noies del Sagrat Cor on va vostè. I quina mal olor que se sent. Pitjor que la pudor que fa l'Institut del Sagrat Cor. És un institut mixt. I tot ple de pòtols. Sí. Mireu quin bombonet que ha arribat. L'uniforme és de l'Institut del Sagrat Cor. Ei, nena! Mare de Déu, no sé pas on deu ser el club de judo. Acabem d'una vegada el que hem vingut a fer i marxem d'aquest cau de seguida. Ah! Hola, nena. Què, vols venir a prendre alguna cosa amb nosaltres? Sisplau, senyoreta. Mira que oportuns. Que em podríeu dir on és el club de judo? I esclar! És l'edifici de darrere del gimnàs. Però quina pressa, dona! Per què no vens a fer-la patar amb Borinots, nosaltres? què voleu? Què li voleu a la meva mestressa? Digues, qui és aquest iaio, nena? Sisplau, senyoreta, anem-se'n. Ja ho deia jo que no havia de venir a un lloc com aquest. Això no fa per vostè. Què vol dir, un lloc com aquest? Va, dona, vine una estoneta amb nosaltres. Molt bé, d'acord. Ja veig que no em queda cap altre remei. Enllestimo d'una vegada. Ja vindré jo amb vosaltres a prendre alguna cosa. Què s'empatolla? Què vol que fem amb un iaio trotinat com vostè? Oh! Que no vol ser amiga meva? Sisplau, senyoreta! Ai! T'hauràs d'esperar 10 anys, no, més ben dit 100 anys, per ser digne de dirigir-me la paraula. Aquesta barraca és un club de judo? Ni tan sols el meu estimat gos Charles estaria en un catau així. Ja ho pot ben dir, senyoreta. Faré el cor fort. He de discutir un tema molt important amb la Ginger. Sobretot, no es posi en cap compromís, senyoreta. Tokunaga, obre'm la porta. El pany deu ser ple de microbis. Sí. Què és tot aquest enrenou, Tokunaga? No us n'aneu! Perdoneu, a partir d'ara farem un entrenament molt més suau. Torneu, No nois! t'hi encaparris, noi. Al nostre club no volem judoques que no puguin resistir l'entrenament. Té tota la raó, Ginger. Aviat es farà el torneig d'estiu. No tinguis pietat amb els entrenaments. Però que no veieu que com a mínim han fugit 100 nois esfereïts? No ens quedarà altre remei que tancar el club. No, dona, no. Per això no cal que hi pateixis, Ginger. Per demostrar-te que encara podem continuar amb l'entrenament, et faré 100 flexions i 1000 abdominals seguits sense fer ni una ganyota. No et posis metes que després no ho podràs aconseguir. Kanazono! Quin greu que em sap no poder rebre els teus magistrals entrenaments per culpa d'aquesta maleïda cama! Sayaka! M'agradaria que m'expliquessis què fa una noia com tu amb aquesta trepa de nois suats i bruts. Què vols dir? He vingut perquè et vull parlar d'una cosa. Matsuda, com t'ho faràs per convèncer la Ginger perquè participi en el campionat? Com vols que ho sàpiga? El beneit d'en Kasamatsuri ho ha engegat tot a rodar. Es va voler lligar la Ginger i la va espifiar de mig a mig. Quina ràbia, aquell milhomes! No me n'havia donat que la Ginger estava enamorada d'en Kasamatsuri. Quina enveja que li tinc a aquest tio. Si fóssim la meitat de ben plantats... Ai!
No m'escalfis més el cap, Kamoda, que facin el que vulguin aquell parell. Tant me fa a mi, en Kazamatsuri, el judo i la Ginger. Només és... Una informació que hem de cobrir? Això mateix, tu ho has dit. Però saps una cosa? Què? Digues. D'ençà que has descobert que la Ginger va boja per en Kazamatsuri, t'enrabies per qualsevol cosa. Jo no m'enrabio per qualsevol cosa. Només és una col·legiala. Per què m'hauria d'interessar una naneta que encara va a l'institut? Desgraciat? Ai, digues. La Sayaka Onami. Però què hi deu fer aquesta aquí? Això es posa interessant. Per què vols parlar amb mi? Digues. Vinga, no facis l'orni, Ginger. Prou que ho saps perquè vull parlar amb tu. Noia, no entenc res de tot això. Parlo d'en Kazamatsuri. Escolta, Ginger, no vull que hi tornis a pensar mai més en ell. No m'interessa a mi en Kazamatsuri. Que passa alguna cosa, Ginger? Que li vols, aquesta preciositat? Caram, noia, tens una pila de pretendents que et defensen. Un és tan alt i gros que gairebé sembla un moai. I un altre pintoresc i estrambòtic com un bufó. Ho has sentit? M'ha dit que sembla un moai. I a mi que sembla un bufó. Aviam, què? Nois, quiets! Amb tot això, encara no sé què m'has vingut a dir. Doncs et vull dir que no tornis a intentar seduir en Kazamatsuri mai més. Però què dius ara? Jo no l'he volgut seduir pas. Ostres, això és més interessant que un combat de judo. Un combat entre dues rivals per amor. No puc entendre que totes dues estiguin penjades pel pallasso d'en Kazamatsuri. Deixa'm! Veus com de seguida t'enrabies, oh? Hola, si sou els periodistes de tot l'esport. No heu vist pas si és per aquí, la Sayaka. Algú m'ha comentat que venia per parlar amb la Ginger d'un tema molt important. Sí, i tant, ja és aquí. I per cert, em penso que s'estan barallant per tu. Ei, on vas, Gamarús? Mira. No tens cap intenció de participar en el torneig, oi que no, maca? Només et fas pregar perquè en Kazamatsuri et vagi al darrere. Però em sembla que aquesta és una tàctica pèssima. En Kazamatsuri? Escolta, Ginger, estic convençuda que per molt que facis no arribaràs mai a sortir-te amb la teva. Sóc jo qui sempre s'ha sortit amb la seva. Mira, noia, vull que sàpigues que en Kazamatsuri és meu. Ho has entès? Per mi pots parar de fer veure que no vols competir perquè et vagi al darrere. Pensa que si no hi participes, a mi tant me fa. Seré la número 1 de tot el Japó, tant se val com t'hi posis. Perquè jo tinc el millor entrenador que hi ha avui en tot el món, en Kazamatsuri. Quina barra! Ja estic fart de sentir bestieses. Ja n'hi ha prou. Aquí la número 1 és la Ginger i serà la campiona. Com es nota que no em coneixes, noi, però molt bé. Si vols et faré una demostració. Lluitaré amb la Ginger ara mateix. Què, maca, t'hi atreveixes? Per què t'enredes? No et mereixes l'honor de lluitar contra la Ginger. Et destrossarà! Què fas? Sudo! Pobre Sudo! Estàs bé? Sudo! Bé, ara ja saps fins on arriba la meva força. Marxem d'aquí, Tokunaga. No suporto aquest lloc infecte i ple de brutícia. Sí, senyorata. Faré que em desinfectin la roba quan arribem a casa. Sí, senyorata. Sayaka! Escolta, jo no volia que m'anés al darrere. I ara ja m'he decidit. Participaré en el pròxim campionat. M'inscriuré al pròxim torneig. T'ho prometo. I d'aquesta manera demostraré a tothom que sóc molt millor que tu. M'entrenaré amb totes les meves forces per aconseguir-ho. Ja ho veuràs.
Aleshores podré demostrar a tot el Japó que sóc la judoka número 1, Ginger. Ja ens veurem les cares. D'aquí a 2 setmanes, a l'estadi Budokan. Ja cal que t'entrenis de valent. Ho has sentit, això? No em facis moure, que estic fent fotos! Veig que sortir amb ella ha donat el resultat que volia. Què et passa, noi? Quin problema tens? Trobo que m'hauries de donar les gràcies pel favor que t'he fet. Que estàs gelós, Matsuda? Calla, calla, calla! Molt bé, així m'agrada. Si es continua entrenant amb tantes ganes, guanyarà la medalla d'or i rebrà el Premi Nacional d'Honor. Ja cal que es calcin els seus contrincants. En casa Matsuri s'ha adonat que no poden perdre el temps i per això fa seguir aquell entrenament tan estricte a la Sayaka. Casa Matsuri. Fa 15 anys que vaig començar a practicar el judo. I ja he superat el cinturó negre. Lluiteu! Porto aquest perquè l'avi diu que se'n veuria pobre amb el cinturó blanc a l'honorable estadi Budokan. Un punt! És el primer cop que veig la Ginger. Caram! Senyors, no us admireu tant de veure un primer dan. La seva tècnica supera el quart, el cinquè o potser fins i tot el sisè dan. No és veritat, no sóc pas tan forta, jo. No siguis tan modesta, nena. Demostra tota aquesta colla la teva potència i habilitat de quart o cinquè dan. Avi, sisplau! Vinga, és perdre el temps anar pujant a poc del segon al tercer dan. Per què no puges fins al sisè dan de cop? Algú la vol desafiar? Qui és capaç de lluitar contra la Ginger? Oh! Sisplau, avi! Ja n'hi ha prou, sembla mentida, però que no veus que l'examen de promoció s'ha de fer pas per pas? No teniu pebrons, això és el que us passa a vosaltres. Silenci, sisplau, mestre Ginger. No faci tant de xivarri. Aviam, quin dan és vostè? Jo, el cinquè. El cinquè? Lluiti amb ella, doncs. Què? Avi! Perdonin les molèsties, em sap molt de greu. No sé pas per què et disculpes. La teva força es mereix més d'un sisè dan. Vinga, va, Ginger, posa't el quimono de seguida. Avi! Avi, sisplau! Oh! Últimament segueixo tots els consells de l'avi, però... potser m'equivoco. Cada vegada que competeixes, brilles, resplendeixes. Casa Matsuri! Ginger! Ja t'has canviat, quina llàstima. Ginger! Hem fet tard, Hanazono. Deixa tranquil·la la Ginger, home! D'això, Ginger, ja han anunciat la data de les eliminatòries del torneig d'estiu. Serà diumenge que ve contra l'Institut Todoroki. Que saps si som molt forts? Els instituts són més forts que nosaltres. Darrerament hem perdut molt, Ginger. Sisplau, ajuda'ns a preparar-nos per ser millors. No us mogueu d'aquesta manera, demostreu més seguretat! Home, és que no hem guanyat cap competició oficial, cap ni una! Ah! No hi patiu, hem fet el que hem pogut i, Déu-n'hi-do, trobo que hem millorat força. És veritat. I la prova és que fins ara hem aguantat tots els seus entrenaments. Nois, al campionat hem de lluitar seguint els seus consells. Vindràs al torneig, Ginger? I és clar que hi seré. La veritat és que no sé si us podré servir de gran ajuda, però diumenge entrant vindré per animar-vos. Diumenge que ve! El mateix dia que tu tens el teu combat? Quan comença el vostre? A nosaltres ens toca la tarda, cap a les 3. L'estadi Budokan obre a les 12. El torneig comença... D'acord, ja miraré de ser-hi. Però, Ginger, tu t'hauràs de concentrar en el teu combat. I què farem sense ella, nosaltres? No sigueu figues, em teniu a mi. Què podrà fer per nosaltres un goril enguixat? Vigila què dius. És per culpa vostra que no se'm cura la cama. No és veritat, te la vas trencar per ser tan beneit. Ah, sí? Vinga, va, no perdeu el temps discutint. Prou! Tens raó. No patiu, i aniré així que pugui, de debò. Ara com ara, el més important és acabar el programa d'entrenament pel torneig. Endavant! Sí. Va, nois, repetiu-ho més fort!
gairebé perfecte. Sóc un entrenador magnífic, però s'ha de reconèixer que segueix molt bé les meves indicacions. Es veu d'una hora lluny que el seu èxit és fruit de la col·laboració de dos genis. No m'estranya gens ni mica que el seu pare n'estigui tant de mi. Últimament se la veu més forta que mai. Abans no tenia disciplina i es negava a fer el que no li venia de gust. Però gràcies a la teva orientació hem pogut redreçar-la. Moltes gràcies. Acosta't i mira per la finestra. És l'últim model de Ferrari. Encara no es ven al Japó. Suposo que t'agrada. Accepta'l com a mostra del meu profund agraïment. Però ho diu de debò? Que no t'agrada? No és això. I tant que m'agrada. Moltes gràcies. Per cert, Kazamatsuri, et faria il·lusió unir-te al clan dels Onami? Què me'n dius? Aquest any acabes la carrera, oi que sí? Sí. Mira, et vull oferir un lloc important a les nostres empreses. M'interessa molt l'habilitat que has demostrat per dominar la meva filla. Doncs serà un honor. I escolta, ja que fem plans pel futur... Sí. Per què no li fas d'entrenador vitalici a la meva filla, Kazamatsuri? Vitalici? Què vol dir exactament? Vol dir estimar-la, ser el seu nòvio, o és que ja tens nòvia, potser? Suposo que encara no t'has compromès amb cap altra noia, oi? No. Accepto amb molt de gust. Me n'alegro molt. Perfecte. El grup Onami ja té continuïtat en el futur, doncs. O el mes que ve et faré un altre regalet. Què me'n dius d'un creuer? Un creuer, diu? Això és fabulós! Kazamatsuri! Per què t'has espantat? Que passa res? No passa res. Ja he acabat el randori. Què et sembla? Trobo que ho has fet gairebé perfecte. Gairebé? He derrotat tots aquests nois de cinturons de tots els colors i dius que gairebé perfecte? Doncs jo crec que ho he fet perfecte. Mira, hauria estat perfecte si haguessis lluitat contra judoques de la teva categoria. La pròxima vegada t'hauràs d'enfrontar a la Ginger. Sí, ja ho sé. La noia a qui vas provar de fer un petó, la Ginger. No t'ho agafis així, només la volia convèncer perquè finalment participés en el torneig. Sí, home, i què més? Només calia que hi parlés jo per solucionar-ho. Però tant se val, perquè derrotaré la Ginger i em convertiré en la número 1. D'això em pots estar ben convençut. A més, sóc una noia que sempre aconsegueixo tot allò que vull. Ara ho entenc. El què? Res. Així podem fer un descans, doncs? Tokunaga, prepara'ns el te. Sí, senyoreta. Sempre aconsegueixo tot allò que vull. Li va demanar al seu pare que em llogués i que em donés el càrrec al grup Onami. És tot un detall per part seva, però hi ha alguna cosa que em fa mala espina. Sí, hauré d'esbrinar què és. Matsuda! Què és aquest article tan carrincló? Cada línia és una declaració d'amor a la Ginger. On tens el cap, nano? El que has d'estimar és la notícia, no pas la protagonista, galifardeu. Però quan n'aprendràs? Sap què passa? Que en Matsuda està enamorat de... Ja ho sé, no cal que m'ho recordi. Sóc un bon periodista i em penso que encara és l'hora que li he de fallar. Però reconec que estimo la gran judoka Ginger. El meu amor per tu no ha canviat d'ençà que et vaig conèixer. Però un altre sentiment em burxa. És per això que he escrit aquest article tan dolent. Vinga, va! Ginger, val més que no t'acostis més a mi. La teva missió és arribar cada cop més lluny.
cal que m'hi amoïni. Aviat seràs la número 1 i seràs la persona més inaccessible del món. Demà, a l'estadi Budokan, estic segur que tot s'haurà acabat. I et perdré per sempre.